Matías, quan vulguis. Bon dia a totes, bon dia a tots. Benvinguts, benvingudes en aquesta 13a jornada de seguretat alimentària i administració local dedicada a la transformació digital en l'àmbit de la seguretat alimentària. Abans que res, un parell d'indicacions tècniques, bàsicament, per tal de poder-vos identificar. Us agrairíem que indiquéssiu el vostre nom, cognom i l'ajuntament o l'entitat a la qual pertanyeu a través de l'apartat Renombrar. El trobareu en el requadre de la vostra imatge si indiqueu sobre dels 3 punts que apareixen a la part superior dreta o a la pestanya de participants si col·loqueu el cursor sobre el vostre nom i cliqueu sobre els 3 punts que apareixen a la part dreta. Durant aquesta sessió els micròfons estaran deshabilitats, però en el torn de preguntes podreu plantejar qualsevol qüestió demanant la paraula a través de la icona mà aixecada i si no teniu micròfon podeu plantejar qualsevol qüestió a través del xat. Com heu vist a l'entrada, aquesta sessió s'enregistra en vídeo. En començar aquest enregistrament us apareix un missatge d'autorització que heu de respondre i si voleu podeu desactivar la càmera i d'aquesta manera la vostra imatge no apareixerà. Us recordem que aquesta sessió acabarà puntual a les 11 del matí. Com sabeu, com està programat, hi ha una xerrada inicial del professor Remo Supi i després una taula rodona en la qual intervenen Conrad Casas, de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, Cati Chamorro, de la Diputació de Barcelona, Samuel Portanya, de l'Agència de Salut Pública de Barcelona i la Marta Reyes, de l'Ajuntament de Manresa. És la 13a jornada de seguretat alimentària. Les últimes jornades les he pogut seguir com a moderador i en totes s'acabava anant com a un punt crític que és, parlant ras i curt i així en 30 segons, ja som a la tercera dècada del segle XXI i com és que si tots portem un ordinador com aquell que diu a la butxaca, acabem fent moltíssimes coses encara en paper i bolígraf i en paper carbó, pràcticament. Llavors, agafem el bou per les banyes i parlem, en aquest cas, en aquesta jornada, de la transformació digital. Què té de digital i què té de transformació en l'àmbit concret de la seguretat alimentària. I per aclarir-nos i per posar-nos en situació, tenim el Remo Supi, que és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, al qual donem la paraula. Bon dia, Remo. Bon dia, gràcies, Matías. I moltes gràcies per convidar-me a participar en aquestes jornades. Comparteixo una petita presentació que faré sobre uns titulars i sobre algunes qüestions que seran interessants per després fer la discussió de la taula rodona i demés. ¿Me puedo confirmar si estoy en la presentació correctament? Sí, l'estem veient, Remo. Bé, perfecte, moltes gràcies. Bé, com deia, soc en Remo Supi i soc professor de l'Escola d'Enginyeria de la Universitat Autònoma de Barcelona. El meu àmbit de recerca són les dades massius, el que coneix dintre de la jerga com a Big Data i el còmput d'altes prestacions o el High Performance Computing. Aquestes són les meves especialitats dintre de la meva recerca. I avui parlaré de transformació digital com un procés, com una eina de gestió en el qual vull plantejar alguns titulars per després obrir el debat i passar-lo a les preguntes dels assistents o a la taula rodona. Bé, en aquesta transformació digital que tant parlem, què és? Podem dir que és un procés que integra tecnologia digital en tots els procediments i accions de les organitzacions, però hem de tenir molt en compte que requereix canvis fonamentals, tant en la visió com en la cultura, en les operacions o en el lliurament de valor d'aquestes organitzacions i també, òbviament, canvis en l'àmbit de la tecnologia. Hem d'adaptar la tecnologia als processos que gestiona l'organització.
és necessari aprofitar totes les tecnologies emergents. Com deia Matías, avui tothom porta un mini ordinador en el seu telèfon i és necessari poder donar sortida a tota l'eficiència que podem fer o gestionar des de les organitzacions a través d'aquesta tecnologia. És evident que la seva expansió d'aquestes tecnologies és total, sí? I va a més. Per tant, les institucions necessiten reinventar-se i transformar radicalment tots els seus processos i models per aprofitar aquesta tecnologia. Bé, el que podem dir és que la transformació digital implica una reinvenció de l'organització, perquè en aquesta utilització de la tecnologia digital podrà millorar l'assoliment dels seus objectius i, òbviament, donar un millor servei als seus usuaris administrats. Hem de tenir en compte que quan parlem de digital entenem l'ús de la tecnologia que genera, emmagatzema i processa la informació. I quan parlem de transformació es refereix al canvi fonamental de tots els processos, de totes les accions del dia a dia d'una organització. Bé, per què hem de fer aquesta transformació digital? Perquè necessitem respondre amb rapidesa als canvis de la societat. Sobretot els canvis han estat accelerats i ja ho explicarem després en l'últim any. Necessitem adaptar-nos a les noves tendències que hi ha en la societat i a les noves demandes que ens fan els usuaris i els consumidors. El que és molt, molt important recordar que la tecnologia no produeix per si sola una transformació digital, però canviar una organització per aprofitar el potencial d'aquesta tecnologia sí que fa una transformació digital. És una lluita de moltes organitzacions i no hi ha un únic model d'èxit, però sí hi ha punts febles i punts forts que necessitem analitzar i poder posar sobre la taula quan iniciem un procés de transformació digital. Hi ha moltes opinions d'experts que la transformació digital en èxit no va des de baix cap a dalt de l'organització, sinó que és impulsada des de la direcció de l'organització i ha de ser acceptada per tothom. El rebuig a la tecnologia o la desafecció a la tecnologia en molts col·lectius és molt grans i tenim que vigilar molt que aquesta transformació digital que impulsem des d'una organització no enxampli la bretxa digital que es coneix com les possibilitats de que hi hagi persones que no puguin assolir aquest canvi i que quedin marginats dintre de l'ús de la tecnologia per a relacionar-se amb l'administració. Bé, el que hem de tenir molt, molt en compte és el concepte de digitalització versus transformació digital. Fer servir eines digitals o traduir a digital el que fa en paper no implica transformació digital. Moltes vegades pensem que la digitalització o l'ús d'un entorn digital ens apropa més a aquests objectius que tenim com a administracions públiques, l'eficiència, la transparència, la traçabilitat, l'estalvi de recursos, que busquem en totes les organitzacions, sobretot quan tenim que rendir comptes per el diner públic que fem servir. Però moltes vegades també genera desil·lusió quan els resultats no són esperats, o bé perquè els usuaris no utilitzen aquesta transformació que hem fet, o bé perquè els propis treballadors de la pròpia organització no poden acompanyar aquesta transformació digital. Com a conclusió, podem dir que la transformació digital és un canvi de paradigma, és una forma diferent de fer les coses, òbviament utilitzant tecnologia, i això implica tots els actors i que s'impulsa des de la direcció cap a tots els nivells, gestió operatius, usuaris o client final i que els involucra, és a dir, que formen part d'aquesta transformació digital. Quin és el context en l'àmbit de l'administració? Bueno, tenim anys d'administració electrònica i lleis que la regulen. El 2007, d'accés electrònic als ciutadans i serveis públics. El 2013, de transparència, accés a la informació pública i bon govern. El 2015, el procediment administratiu comú en l'administració. Això tot reconeix el dret de la ciutadania a relacionar-se amb l'administració per mitjans telemàtics. I la situació de pandèmia, com deia abans, ha portat un grau més d'exigència a l'hora d'afrontar amb més o menys garantia i dificultats aquest confinament que hem patit durant aquest any llarg que portem. Això, la tecnologia ha de ser l'eina instrumental que ens permet fer aquesta transformació
i poder apropar-nos més a les necessitats dels ciutadans i als administrats. Quin és el context, l'estat de la qüestió? Bueno, la transformació digital es ve parlant de ja fa temps a les administracions públiques, però la realitat del Covid ens obliga a repensar com ho fem real, ja, ara, i com això ens permet millorar els processos, és a dir, buscar aquesta eficiència necessària en tot procediment administratiu, reduir la presencialitat de la ciutadania, que és una de les tendències a la qual per força no hem acostumat en aquest any de pandèmia que portem, i a disposar d'una administració oberta, interoperable i transparent. Després parlarem una mica d'aquest que significa la interoperabilitat i la transparència. Per tant, és imprescindible repensar els processos, tots els procediments, simplificar-los i sense caure en el parany de traduir en electrònic el que veníem fent fins ara. ¿Sí? És implementar una gestió per processos, que és inexistent en algunes administracions. La gestió per processos és un pensament que s'aborda allà per l'any 2000, en el qual les activitats que realitzem en un punt d'una organització tenen repercussió i impacte en un altre punt. Així doncs, les organitzacions poden actuar de forma més efectiva quan les activitats que porten a terme, que estan interrelacionades entre si, aquelles que tenen vinculació, es comprenen i gestionen de forma integrada i flexible. Bé, això que paper representa les TICs en aquest àmbit és un punt essencial, però no el més important. Les TICs són un instrument i la solució surt de repensar el procés amb tots els actors, com he dit anteriorment, de buscar paràmetres d'eficiència en la gestió de la informació. ¿Sí? I fixeu que aquí diu gestió de la informació, no gestió de les dades. ¿Sí? I després parlarem d'això. Tenir la informació disponible i que aquests processos siguin traçables, perquè sempre necessitem buscar millorar. ¿Sí? I a més, que hi hagi interoperabilitat entre les administracions, sobretot en l'àmbit de la seguretat alimentària, quan hi ha diferents responsabilitats de diferents administracions, la interoperabilitat és necessària, és un bé buscat i necessari. I a més, no hem d'oblidar tot el que hem exprès, tota l'experiència. La transformació digital ha de nodrir-se de tot el que ja sabem i, òbviament, ha d'estar basada en estàndards que ja disposem i un enfocament transversal i conjunt. Per què? Perquè en Europa o en el nostre país necessitem que aquestes dades siguin compartides i que la visió de la seguretat alimentària sigui compartida en tot l'entorn. Què hem de tenir en compte en una transformació digital? Bueno, que és un procés de canvi, que és necessari fer-ho. Hem de buscar l'eficiència, la traçabilitat, la disponibilitat. Crec que hi ha un micròfon obert. Demanaria, Sí, Remo, sisplau, tanqueu els micròfons, als assistents, perquè si no tenim unes interferències bastant terribles. Gràcies. Endavant, Remo. Sí, bé, el que deia, hem de buscar aquesta eficiència necessària en l'administració pública, hem de buscar la traçabilitat, la disponibilitat de la informació i aquesta transparència que estem obligats per llei. A més, aprofitant l'estandardització que ja disposem i la col·laboració que ens comportarà a una modernització de totes les administracions. És necessari fer una transformació digital con un anàlisi preliminar. Què fan altres ciutats? Què fan altres regions del món, de la Unió Europea, del nostre territori? I hem de fer una avaluació de riscos. Una transformació digital no pot tenir una disrupció de servei. Hem de continuar fent fins a que aquesta transformació digital sigui a l'abast de tothom. Hem de continuar fent les coses. Per tant, necessitem continuar complint les obligacions. No és que aturem tots els processos de la institució, de l'organització, i no diem, bueno, 2 anys i tindrem la transformació digital en marxa. No, necessitem treballar conjuntament i fer conviure durant un temps el servei que estem donant per a posar en marxa nous serveis. I hem de tenir, i això no em cansaré de repetir-ho, tots els actors, consumidors en l'àmbit de la seguretat alimentària, operadors d'establiments alimentaris, usuaris, gremis. I molt important és que tot això ha d'anar acompanyat d'un full de ruta. Què i com es farà
Això és molt important poder comunicar des del començament que estem i que contem a la gent per a fer aquesta transformació. I, òbviament, quina responsabilitat adquirirà cada un. Lo que hem d'evitar són sistemes dispersos, variabilitat en les decisions, no equanimitat, és a dir, davant de les mateixes entrades, que les decisions siguin diferents, processos i procediments diferents per a la mateixa acció i eines diferents. Això nos produirà informació en formats no compatibles que no serà molt difícil després intercanviar informació en Europa o en el govern central. Sí, necessitem homogeneitzar aquesta informació i que sigui útil i usable per a tothom. A més, hem de prioritzar la interoperabilitat dintre del nostre país. Les organitzacions i administracions han de compartir informació. La llei nos obliga a que la informació que disposa una administració, el ciutadà no l'hagi de donar a una altra administració. Complicitat entre administració i administrat. Un bon remei per a la solució dels problemes és que hi hagi complicitat entre el que vull fer i el que rep el ciutadà. I generació d'informació accessible, útil i validada, depurada. És a dir, que aquesta informació pugui utilitzar-se després per a fer recerca, que pugui utilitzar-se per a obtenir paràmetres de rendiment, pugui donar equilibri a aquesta acció que fa l'administració pública entre els administrats. I, a més, integració en els processos administratius, que ens doni una visió de conjunt per al ciutadà. Bé, en l'àmbit de la seguretat alimentària, com tothom sap, l'anàlisi del risc està dividida en 3 aspectes, que és la determinació del risc, la gestió del risc i la comunicació del risc. Puc ser on més han basat digitalment en la determinació del risc i amb molta recerca, hay moltes referències acadèmiques en quant a la determinació del risc. Probablement el que estem més allunyat de la transformació digital és la gestió del risc, la comunicació del risc. Per tant, parlarem una mica de la transformació digital de la gestió del risc. Quins són els objectius de la gestió del risc de la seguretat alimentària? Bueno, protocols i processos que permeten fer anàlisi de riscos com a eina de protecció de la salut pública, controlar els riscos d'una forma més efectiva, fent la selecció i implementació de mesures adequades i tenir en compte el concepte de limitacions i impacte en salut pública. Per tant, això nos centra el debat és aquí, podem establiments alimentaris d'àmbit local i l'abast, no? És a dir, establiments alimentaris d'àmbit local depèn de la responsabilitat sense restauració col·lectiva social o AMP. Els objectius que plantegem dintre d'aquest protocol d'inspecció sanitària és controlar el risc sanitari, comparar els resultats i establir accions de millores, recollir d'una forma ordenada i sistemàtica tota la informació derivada de la inspecció sanitària i atorgar una seguretat jurídica a les decisions i reduir al màxim la variabilitat. La transformació digital en aquest aspecte ens pot comportar un avanç significatiu en la consecució d'aquests objectius. Aquest protocol inclou diferents aspectes que són molt importants a tenir en compte. Elements específics d'inspecció, és a dir, un inspector amb uns criteris particulars, no són blancs o negres, tindrà una gamma de grisos sobre el risc sanitari. Per tant, la transformació digital ha d'aportar valor a això. No és simplement marcar una creu en una casella. Han de tenir elements que permetin fer aquesta distinció. Hem de també contemplar algunes línies vermelles que posen de manifest un risc sanitari imminent, per tant, l'adopció de mesures cautelars. La tecnologia no ens ajudarà a fer aquestes alertes, tots aquests canvis que necessitem que siguin en una immediatesa extrema. A més, amb un criteri de flexibilitat en funció del risc sanitari estarà vinculat al tipus d'establiment d'activitat i, òbviament, totes les dades actualitzades d'identificació, de titularitat, d'activitat alimentària. Tot això serà molt fàcil gestionar i poder tenir que la tecnologia ens aporte valor a aquestes qüestions. A més, això ja sabeu que fer agrupacions per apartats, estructures, equipament, processos d'autocontrol,
tenir un acte d'inspecció, descripció acurada de les deficiències, les mesures correctores, la valoració i l'assignatura. És molt important perquè hem de traslladar la responsabilitat a la tecnologia i la tecnologia nos aporta valor en aquestes, com el cas de l'assignatura digital. Hi ha un èmfasi especial en els que estan relacionats amb el risc sanitari, amb classificacions que a més tinguen en compte les normatives reguladores i totes les organitzacions que participen en aquesta responsabilitat. La Diputació de Barcelona, l'Agència de Salut Pública de Barcelona i l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Bé, com implementem tot això? Com fem aquesta transformació digital dintre dels establiments alimentaris i d'altres? Bueno, partim considerant en la part superior els processos. Hem d'identificar aquesta gestió de processos que hem parlat abans, identificar tots els processos relacionats dintre de l'organització. Hem de contemplar, com diu la part dreta, actors directius, els gestors administratius, el cos operatiu, els consumidors, els operadors establimentaris, els usuaris finals, tant els vinculats com els no vinculats. I hem de vincular les administracions. Per què? Perquè aquests tres elements són els elements principals de tota transformació digital. Què fer, per qui i on. I després això no generarà dades que deberan ser accessibles i validades. Per què? Perquè no serveixen per fer recerca, que no serveixen per prendre decisions. I per això necessitem informació. Per tant, és necessari incloure el context. Ja sabeu que les dades sense context són dades, simplement. Les dades més context és informació i per tant necessitem guardar aquestes dades i aquest context perquè podem fer la traçabilitat de la informació després de 10 o de 20 anys que aquesta transformació digital sigui posada en marxa. No hem d'oblidar les regulacions. Necessitem complir en l'àmbit de la seguretat alimentària les regulacions. Per tant, hem de tenir en compte dintre d'aquesta transformació digital totes les regulacions que afecten aquest àmbit de l'administració pública. I hem de tenir en compte les altres experiències. No per a repetir-les, sinó per a analitzar els punts forts i els punts febles d'aquestes experiències similars a nosaltres o diferents a nosaltres, però que ens aportin valor en la presa de decisions per a fer la nostra transformació digital en el nostre entorn. Tot això haurà d'anar acompanyat d'una formació. Tant tots els actors que tenim a la banda dreta com les administracions necessitaran formar-se. Els ciutadans necessitaran formar-se. Necessitem reduir al mínim el rebuig a aquesta transformació o incrementar la bretxa digital que tenim entre les persones. Per tant, necessitem formació. I això haurà d'anar acompanyada d'unes bones polítiques de comunicació. També traçabilitat que ens permetrà millorar tots els processos que hem posat en marxa i, a més, haurà d'estar acompanyada de transparència. Per què? Perquè primer estem obligats per la llei i perquè el bon funcionament d'una administració pública està basada en la transparència de la seva gestió pública. Tot això nos generarà informació, criteris, protocols, classificació que hem de compartir amb tota la part dreta. Tots els actors, tota l'administració, totes les dades generaran aquesta informació que hem de fer transparència i que hem de fer possible perquè aquesta transformació digital sigui un èxit. Tot això, fixeu que les eines les he deixat en un punt, no m'he descuidat de les eines, però les eines són l'instrument i aquestes eines han de ser interoperables. La interoperabilitat, potser he repetit moltes vegades aquesta paraula en aquesta presentació, però és necessària. Necessitem intercanviar informació entre l'administració pública. El procediment que s'ha portat en altres àmbits de l'administració pública, com la finestreta única o procediments similars, és necessari poder intercanviar. L'administració oberta de Catalunya és un exemple d'aquesta interoperabilitat. Necessitem intercanviar informació entre administracions i aquesta interoperabilitat passa perquè les eines interoperen entre elles i que no tinguem diversitat d'eines que treballen en separat. Bé, per anar acabant i deixar pas a les preguntes o a la taula rodona, podem plantejar quin resultat tindrem si apliquem aquesta transformació digital. Bueno, eficiència. Eficiència és un paràmetre que busquem en l'administració pública. Reducció de recursos, traçabilitat, millorar. És a dir, estem fent les coses per a cada vegada millorar la nostra acció. Satisfacció, tindrem satisfacció del gestor, dels usuaris, de l'operador. Tindrem informació accessible, útil i validada i
si fem bé les coses online, és a dir, podrem consultar aquesta informació o qualsevol ciutadà podrà consultar aquesta informació. Òbviament, això nos portarà un acompliment i rendició de comptes de la funció administrativa d'una forma integrada, nos donará transparencia y credibilidad a la función de la administración pública y nos donará equanimitat. Equanimitat, ja ho he parlat anteriorment, però és aquesta no arbitrarietat en la presa de decisió de l'administració pública. Iguals entrades, iguals decisions, independentment del poble o de la ciutat on s'apliquen aquestes decisions. I tot això, a més, comportarà una integració de la informació. Bé, ja sé que he parlat molt, deixo espai per a quedar obert a les vostres preguntes o a les vostres qüestions i moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Remo Supi, professor de la Universitat Autònoma. El que farem, si us sembla, serà anar endavant amb la sessió. Donarem entrada als integrants de la taula rodona i al final de la taula rodona donarà entrada a les inquietuds, les preguntes, les consultes dels participants que podran fer de paraula o via xat. Avancem cap a la taula rodona. Quines eines necessitem ara que sabem com fer-ho o quins són els paràmetres, quin és el marc d'aquesta transformació digital i de què parlem quan parlem de transformació digital? Quines eines necessitem per millorar la coordinació de les intervencions públiques de les administracions locals en seguretat alimentària, que és una pregunta que és molt oberta i per la qual tenim 4 persones que ens parlaran de la seva experiència, de l'experiència de la seva institució en relació amb aquesta transformació. Tenim Conrad Casas, de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, la Cati Chamorro, de la Diputació de Barcelona, el Samuel Portanya, de l'Agència de Salut Pública de Barcelona i la Marta Reyes, de l'Ajuntament de Manresa. Tots en el seu àmbit, d'una manera o l'altra, han abordat aquesta transformació digital, perquè, com deia el Remo, fa anys que les administracions estan embarcades, han vist la necessitat d'aquesta inicialment digitalització, que és el primer es va parlar de digitalització, i d'uns anys ençà es parla de transformació digital com una idea més global, com ara comentava el professor Supi. Començarem per la institució més gran, diguem, i anirem de gran a petita. Començarem per l'Agència de Salut Pública de Catalunya, del Departament de Salut. El Conrad Casas ja el tenim en pantalla i té la paraula. Bon dia, Conrad. Hola, moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Gràcies per invitar-me en aquesta taula rodona virtual i tenir l'oportunitat de retrobar-me amb unes quantes persones en què hem compartit unes quantes vicissituds professionals al llarg de les nostres carreres. I també gràcies per tenir l'oportunitat d'escoltar amb el professor doctor Remo Supi, que ha estat una ponència interessantíssima i que ens ha deixat unes bones reflexions i indicacions al voltant de com hem de fer aquestes transformacions digitals a les nostres organitzacions i sobretot pensant aquesta transformació digital com una eina de gestió. Jo, mentre l'estava escoltant, m'han vingut al cap, anava rebobinant algun dels encerts i alguns dels errors que també hem fet a casa nostra, a l'Agència de Salut Pública de Catalunya, a l'hora d'abordar aquest camí de transformació digital, que no és una moda, no és un caprici, sinó que respon a una necessitat que tenim totes les administracions, una necessitat que ens ve marcada per un marc normatiu a l'hora de donar comptes de l'activitat que fem. Ens ho marquen aquestes necessitats també els canvis que hi ha hagut en tot el que són els processos de producció de les empreses alimentàries o les necessitats d'informació i comunicació que tenim de cara als operadors econòmics, administracions i ciutadans. Jo soc de la generació que ha passat dels fulls autocopiatius i del bolígraf Bic a les olivetis elèctriques,
els primers processadors de textos. Us recordeu del Word, el WordStar i el WordPerfect? A qui li sona tot això? Hem passat els Excels, els correus electrònics, els mòbils d'antena, els smartphones, els Teams, els Zooms, els SharePoints, l'Office 365 i no sé quantes coses més, no? I aquesta evolució d'eines de treball que hem tingut, tant a nivell personal, evidentment també l'hem tingut a nivell de les nostres organitzacions, no? I ja fa uns quants anys, quan érem Agència de Protecció de la Salut, una miqueta el que seria l'embrió del que és ara l'Agència de Salut Pública de Catalunya, ja vam veure aquesta necessitat de passar d'un sistema de bases de dades disperses que teníem entre els diferents serveis o parts de la nostra organització cap a sistemes més integrats per poder donar respostes ràpides a les necessitats que se'ns plantejaven, no? Nosaltres vam fer una miqueta de prospectiva de mercat per veure què hi havia en el mercat per poder tenir aquests sistemes d'informació integrats. La veritat és que no hi havia res, o no vam saber trobar res, i vam tenir que fer un desenvolupament a mida. I això té els seus pros i també, evidentment, té els seus contres, no? Alguns dels quals els comentaré més endavant, no? Però tenim ara un sistema, que és el sistema, el SIAPS, que en diem, que és el Sistema d'Informació de l'Agència de Protecció de la Salut. O sigui, conservem encara el nom original de quan el vam desenvolupar, no? En aquest camí de necessitats canviants, d'evolució permanent i cada vegada, crec jo, més accelerada d'aquestes eines de treball, jo crec que hi ha dos elements claus que han sortit en la intervenció del ponent que hem escoltat ara, no? I aquests dos elements claus per mi s'han de gestionar o s'han de treballar de forma indissociable, o sigui, a la vegada. O sigui, no podem aconseguir una transformació digital a les nostres organitzacions si aquests dos elements no els treballem alhora i de forma conjunta. I en gran part, depenent de com ho fem, ens determinarà l'èxit o el fracàs d'alguns dels projectes d'implantació de tecnologies de la informació i comunicació que hem dut a terme o que volem dur a terme a les nostres organitzacions, no? Aquests dos elements que han sortit en la ponència del professor, per un cantó són les eines informàtiques i entenent eines informàtiques en el seu sentit més ampli. Quan parlem d'aplicatius informàtics, quan parlem de sistemes d'informació o també quan parlem de la implantació de terminals de treball diferents dels que teníem. Hem passat del full autocopiatiu, com bé abans deia, els ordinadors de sobretaula, els portàtils, els mòbils, els smartphones. Tot això també són eines pel nostre treball del dia a dia i que és un dels elements claus per fer la transformació digital. I l'altre és la gestió del canvi, la capacitació tecnològica i digital dels nostres professionals, dels nostres tècnics i també dels usuaris finals que tenen algunes de les nostres aplicacions. Si aquestes dues coses no les treballem conjuntament i les pensem en global, difícilment tindrà èxit qualsevol dels projectes que vulguem tirar endavant, no? I què passa amb les eines informàtiques, no? Hem passat diferents processos de modernització de la nostra administració, no? I de vegades sentim a dir ens hem de modernitzar i què farem per modernitzar-nos? Canviarem les eines. Hem passat dels ordinadors de sobretaula als portàtils i dels telèfons amb antena als smartphones. Això ha canviat les nostres organitzacions? Això serveix per canviar les nostres organitzacions? Està clar que no. Ho hem dit abans amb la ponència, no? Això és una condició necessària, però no l'única, no? I moltes vegades volem fer aquests canvis de transformació sense tenir en compte una cosa importantíssima, bàsica i clau que ha dit el professor Remi, no? Que és tenir una visió global del que volem fer. I quan dic una visió global, vol dir parlar en els processos que afectaran aquests canvis tecnològics. I per tant, si ho volem transformar, hem de repensar els processos que tenim. I aquests canvis que volem fer, jo crec que també és importantíssim tenir-los, que anem alineats amb la resta de la nostra organització. O sigui, no podem fer un canvi, una transformació sols, si això no ho parlem
amb la part de tecnoestructura, i parlo, quan dic tecnoestructura, perdó, estic parlant de la part jurídica, de la part de tramitació administrativa, de la part de recursos humans o de la part informàtica. Si això no funciona si tot això no està ben engranat, difícilment també ens en sortirem, no? Després hem de pensar molt bé per què volem aquesta transformació, quines necessitats ens ha de cobrir i com organitzem les dades que volem recollir. En Remo també ho ha comentat. Què volem? Un repositori d'informació només? O volem tenir una eina, un quadre de comandament on la informació estigui online i puguem prendre decisions? O sigui, hem de pensar molt bé com la pensem, no? Aquesta estructura de dades i, sobretot, també importantíssim que sigui útil per la persona que ha d'utilitzar aquestes eines i pels usuaris finals. I aquest he de dir que a vegades ha sigut un punt feble que hem tingut amb algunes de les experiències que hem dut a terme, no? O sigui, no pensar en les nostres persones, en els nostres professionals que han d'utilitzar aquestes eines per transformar la nostra organització. Els hem tingut una miqueta de banda i d'aquí hem tingut experiències que no han funcionat bé i ens han servit per aprendre i fer les coses diferents, no? I sobretot, quan deia jo alinear les diferents parts de l'organització, és evitar tenir el que en podríem dir aquells projectes mascota o aquells projectes personadependents. Si això no està integrat, si això no està pensat en conjunt, si no pensem en els usuaris que l'han d'utilitzar, això difícilment després la podrem fer evolucionar i que respongui a les necessitats del futur. I aquest és el segon element que jo volia... Perdó, abans d'entrar en aquest segon element, també dir un altre element que ha dit en Remo, importantíssim també, és que aquesta eina, aquest aplicatiu, aquest projecte que volem desenvolupar, ha de ser, ho ha dit ell molt bé, no? Ha de tenir la qualitat de ser interoperatiu. Si aquest sistema no es parla amb els altres, si no permet compartir la informació, problemes tindrem, no? I ho hem vist també, no? I com deia, el segon element a tenir molt present en qualsevol projecte de digitalització que vulguem tirar endavant a les nostres organitzacions és pensar en l'usuari. L'usuari necessita acompanyament, necessita formació, necessita que se l'escolti i sobretot necessitem, més que ell ho necessita l'organització, que estigui implicat en el projecte des de l'inici. I això ho vam veure molt clarament en una experiència que vam dur ara fa uns anys, quan vam passar de la transformació del que eren els llapisos, els bolígrafs digitals o electrònics, a el que va ser el desplegament dels portàtils com a eina d'inspecció connectat amb els sistemes d'informació. Aquest va ser jo crec, un canvi radical i que crec que va funcionar molt bé perquè aquests dos elements els vam tenir molt presents a l'hora de fer-ho. Que això estigués alineat amb l'organització i, sobretot, tingui present l'usuari, el professional, en el disseny i en la implementació des del primer moment d'aquest projecte a casa nostra. Queden moltes coses pel camí que suposo que sortiran al llarg de les intervencions de la resta de companys i companyes i també segurament després en el torn de paraules tindrem una miqueta més de temps per ampliar o aprofundir en alguna de les qüestions que he esmentat. I ho deixaria aquí i donaria pas a la resta de companys. Segur que sí. Gràcies. Doncs després de sentir el Conrad Casas de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, escoltarem ara la Cati Chamorro de la Diputació de Barcelona. Cati, bon dia. La qüestió està sobre la taula, no? Jo us deia inicialment, el que podríem plantejar és minut i resultat, no? Sabent la necessitat d'aquesta transformació, com ho tenim en l'àmbit de la Diputació. Bé, bon dia. Jo, en primer lloc, també voldria aprofitar per manifestar la meva satisfacció, el meu plaer per estar participar en aquesta 13a jornada de seguretat alimentària i administració local, de la que fa 14 anys que vam començar a parlar amb l'ACSA i la veritat és que cadascuna de les edicions ha estat un plaer. En algunes hem comptat amb tu, Matías,
per ajudar-nos a moderar el debat. Jo crec que els temes que hem abordat han estat interessantíssims sempre i avui jo crec que especialment. Dit això, jo tenia preparat parlar breument d'on estem a la Diputació de Barcelona, quins passos considerem que hem de donar a partir d'ara i quines lliçons hem après o amb quines dificultats ens hem trobat fins ara. Però permeteu-me només un apunt, perquè si hi ha persones que no saben què fem a la Diputació de Barcelona en aquest àmbit, en la seguretat alimentària, comentar que nosaltres donem suport tècnic i econòmic a aquells ajuntaments que tenen recursos per poder desenvolupar les competències que tenen assignades en aquesta matèria, en seguretat alimentària, per si mateixos. I, per altra banda, també donem suport a ajuntaments fins a 20.000 habitants que no disposen d'aquests recursos, que no poden desenvolupar aquestes competències per si mateixos. Nosaltres tenim una sèrie de tècnics que es desplacen al territori per fer el control dels establiments alimentaris, sempre, insisteixo, en el marc de les competències municipals. I sempre de forma consensuada amb l'Ajuntament i aplicant criteris de classificació en funció del risc. Dit això, breument, on estem nosaltres en el tema que ens ocupa avui? Nosaltres ja fa temps que estem treballant amb els companys de la Direcció de Tecnologies de la Informació i actualment disposem d'una aplicació informàtica, aplicació, ja he entès que això no és el correcte, feta a mida per la pròpia Diputació, perquè, com deia el Conrad, nosaltres també vam estar mirant, quan vam plantejar aquesta necessitat, si existia algun altre producte en el mercat i com que no era la situació, els companys d'informàtica ens van ajudar a fer una aplicació a mida que permet informatitzar els protocols que utilitzen els nostres tècnics en el marc de la col·laboració amb els ajuntaments, que he comentat abans, i que ens sol·liciten aquest suport. Aquest programa informàtic permet, per una banda, dissenyar les campanyes, introduir els punts de control, que és els CENs que ens faciliten els ajuntaments, introduir el resultat dels protocols, generar els informes que lliurem als ajuntaments, juntament amb cadascuna de les actes d'inspecció. Aquestes dades que s'introdueixen manualment, perquè els protocols, com deia el Conrad, encara s'utilitzen en paper autocopiatiu i a l'arribar a la feina s'han d'introduir al sistema informàtic manualment. Aleshores, les dades introduïdes es poden explotar en ClickView, cosa que ens permet obtenir indicadors, fer seguiment dels incompliments i generar mapes de risc de cada municipi. Com a pas necessari, ja fa temps que es va sol·licitar als companys de la Direcció de Serveis de Tecnologies de la Informació la portabilitat de les visites de control. I esperem que el dia 1 de setembre tots els nostres tècnics puguin fer les inspeccions amb una tauleta, des de la que es podrà utilitzar l'aplicatiu per gestionar els protocols. Això ens permetrà generar l'acte d'inspecció in situ que s'enviarà just acabada la inspecció per mail a la persona inspeccionada, integrar de forma automàtica el resultat de la inspecció a l'aplicatiu Mare, de forma que s'incrementarà l'eficiència i es minimitzarà el risc d'introduir errors a l'hora de fer la transcripció manual al sistema. I també millorar els informes que s'envien als ajuntaments respectius en finalitzar les visites a tots els establiments del municipi. Quin era el pas següent que nosaltres teníem? I parlo en passat perquè des que estem parlant d'aquesta jornada, la veritat és que estem aprenent molt de què és el que hauríem de canviar en la nostra visió. Nosaltres pensàvem ajudar, ja fa temps, perquè molts ajuntaments dels que esteu aquí avui en aquesta jornada ja ho sabeu, ho he dit en més d'una ocasió, en aquesta jornada i en la jornada en què presentem el resultat dels cercles de comparació intermunicipal en aquesta matèria. La nostra idea és ajudar els municipis que realitzen les activitats de control dels establiments alimentaris amb recursos propis a digitalitzar l'activitat. Tot i que està clar que no hem de parlar de digitalitzar, sinó que els hem d'ajudar a fer la transformació digital. I també hem començat a donar passes ja fa temps per integrar el nostre aplicatiu amb l'aplicatiu que té la Diputació de Barcelona que permet gestionar el cens d'activitats i que alguns ajuntaments ja estan utilitzant. Aquest era el pas tal com el teníem previst fins ara. A partir de tot el que estem sentint, no només en la xerrada del professor Supi abans, sinó també en les sessions que hem tingut prèviament, ens hem adonat, primer, que nosaltres des d'un primer moment vam parlar de la necessitat de disposar d'una eina informàtica, és a dir, d'una aplicació, quan el que hem de fer és tot un procés de transformació digital. Aquí jo crec que és el primer error, si podem parlar d'error, si em permeteu,
especialment els meus companys d'informàtica, vull dir que ningú s'ho prengui a mal, és un error l'haver parlat de que volem una eina, volíem una eina. Està clar que l'aplicació informàtica i l'equipament, en aquest cas la tauleta, seran només una part del procés. El donar-nos compte d'aquest tema jo crec que ha estat molt important per nosaltres. Per altra banda, una altra dificultat que també ens hem trobat al llarg dels anys que estem treballant amb això són els condicionants de la llei de contractes, que per tots nosaltres és com un curser. Jo crec que queda clar que limita molt les possibilitats d'implementar els avenços tecnològics i els sistemes de transparència a la velocitat que es requeriria. Per tant, aquest és un problema que hem de tenir present. I després l'altra cosa és que per avançar el que cal és un treball col·laboratiu molt intens entre els professionals de l'àmbit de les noves tecnologies i aquells que treballem, en aquest cas, en seguretat alimentària. Cal garantir que parlem un llenguatge comú. I això sempre és un procés que requereix temps i que enlenteix sempre tot el procés, però a la llarga els resultats sempre seran més òptims. Alguns apunts més que he fet a partir de la xerrada del professor Supi. Per continuar avançant, parlant sempre ara ja de transformació digital a les administracions locals, el que ens cal és, primer, tenir en compte el tema de la interoperabilitat. La informació que es genera als ajuntaments, a les administracions locals, ha de ser totalment compatible amb el sistema que tinguin les altres administracions, administració de la Generalitat o administració de l'Estat. Fonamental és garantir que tenim una homogenització de criteris. Això ho hem plantejat des de l'administració local més d'una vegada, que cal establir els mateixos criteris a l'hora de controlar els diferents establiments d'una mateixa cadena de producció. La confiança entre administracions és un element clau i també la participació de la ciutadania. I si aconseguim avançar, que espero que sí, estic segura que sí, en aquesta transformació digital, què obtindrem? Un increment de l'eficiència, un increment o garantir la transparència, increment de la nostra credibilitat també, i després, i fonamental, el garantir que a tot el territori es protegirà la població amb les mateixes condicions. Jo crec que això per mi és fonamental, garantir que a tot el territori les condicions són les mateixes. Bé, diria que se m'ha acabat el temps. No sé si era això, Matías, el que volies. Sí, no. Al final també sou vosaltres que heu d'emmarcar l'acció de la vostra institució. Jo crec que ha quedat prou clar i que en qualsevol cas el torn de preguntes i el torn de debat ens podrem estendre en aspectes puntuals de la teva exposició. Anem sobre el terreny. Tenim el Samuel Portanya, de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, que ens explicarà